Els joves socialistes de Cullera han organitzat una recollida de material escolar per tal d'ajudar als més necessitats. Esta proposta solidària s'ha dut a terme en dos dies i en punts diferents, el passat dijous al passeig i ahir dissabte davant del mercat. Aquesta vale, recollida de normal no, no la fem, nosaltres fem altre tipus de recollides, però en juny vam presentar una moció a l'Ajuntament per a que es destinara una part de, uh, del pressupost, ajudar a la gent més necessitada en plan de beques, sobre transport, donat que aquesta iniciativa no, ser, no, va ser acceptada per l'Ajuntament, vam decidir pues, fer amb nosaltres una recollida, encara que l'ajuda a lo millor no és la mateixa, lògicament, però si la gent ens ajuda a portar pues, material escolar, ja siguin llibres, uniformes, qualsevol cosa que pugui fer-se servir, pues, la iniciativa ha sorgit entre altres coses per això. Es tracta d'ajudar a totes aquelles persones que no poden fer front a la despesa econòmica relativa al material escolar i que han de desemborsar, ara coincidint amb l'inici de curs, un bon grapa de diners. La veritat és que prou bé, perquè sí que és de veres que potser les recollides d'aliments, de roba, són coses que tot el món té en casa, el material igual és una cosa que tot el món no té, però sí que la gent va, ho compra i t'ho porta en paquetet, vull dir nou, així que és superbé, estem molt contents. Els que vulguin fer la seva donació encara tenen temps i poden passar-se per la seu del PSOE de vesprada, dilluns i dimecres.